L'exvelòdrom de la Bonanova era l'escenari habitual dels partits organitzats per Jaume Vila, un professor del Gimnàs Tolosa, un dels més importants de la ciutat. Gamper els va proposar d'unir-se per formar un equip, però certes diferències amb el propietari del gimnàs van impedir l'acord. Se li van apropiar la idea i fundaren el Català, un equip sense estrangers. Però Gamper no va abandonar el projecte i va publicar diverses notes a la premsa. Gamper va trobar el ressò que pretenia a través d'una nota de premsa en la qual donava a conèixer els seus nobles propòsits. El propietari del gimnàs Soler, rival de Tolosa, va oferir-li els seus locals al carrer Montjuïc del Carme. Allà, amb 11 companys més, van fundar el dia 29 de novembre de 1899 el Futbol Club Barcelona. L'acta de constitució la van firmar Walter Wild, Lluís Dossó, Bartomeu Terrades, Otto Kunzle, Otto Mayer, Enric Ducay, Pere Cabot, Carles Pujol, Josep Llobet, John Parsons, William Parsons i, naturalment, Joan Gamper. Aquell local de les primeres reunions, vora la Rambla, en una de les travessies de Pintor Fortuny, es va transformar, posteriorment, en un garatge. Gamper, malgrat que era el principal impulsor de la societat, no va voler ser-ne el president i va cedir el càrrec a Walter Wild. El primer presidente de Barcelona fue el señor Wild, puesto que en aquella época papá todavía jugaba, diríamos, prácticamente el fútbol. Y así él era de los que entrenaban y hacían, diríamos, de capitanes de equipo.